Jo no sóc gratacós, sóc casa coberta. Nosaltres teníem una botiga de lenceria, o sigui que això ja ho porto en vena. La meva mare tenia un gust excel·lent en la cosa de lenceria, amb camisons, amb jocs de taula, amb jocs de llit, tot això era brodat a mà, o sigui que l'art l'hem portat sempre a casa. Em caso amb el senyor gratacós i és teixits, lenceria, no té res a veure. Però a cop del temps va fer que la lenceria, que tot era a mà, es va començar a mecanitzar i llavors van anar creixent amb un pret-a-porter. Teixidors gratacós era impressionant i va anar desfilant amb teixits tota la seva vida. Però de passar a ser una botiga ha passat a ser una gran empresa ara. Gratacós és el món que tu entres, com que tu tens tot el colorido, la dona de seguida s'imagina los cuentos de la mil una noche. O sigui, ja s'imagina embolicada amb allò. Si tu aquesta feina no la prens com un hobby, diràs sempre a retruc. I si vas a retruc, no ets tu. Perquè aquesta feina és molt esclava, molt. El que arriba a dalt és el que es belluga, vol veure un desfile i té que passar una nit al carrer, i passa la nit al carrer. Jo tenia un marit que era viatjant empedernit, però sempre els seus viatges tenien que veure que portés alguna cosa al seu coneixement propi de botiga, d'empresa, de com tenia que continuar. Sempre apuntava coses, sempre. Quan es fa el consell d'administració a la casa, jo porto una carpeta, poso pensamientos avi, clac, ja va a damunt. Tots els gratacós ja pensen que allà, en essència, hi ha el Joan Gratacós, que és... Era un líder d'això i un missionari, eh? Vam tindre 7 fills. I ara, a l'actualitat, són 33 nets. Per la qual és una família gran, una família molt maca, una família molt unida, molt unida. És el millor que et pots tindre a la vida, eh? El millor. Jo em considero no una dona moderna, sinó una dona del temps. Tinc que ser del temps. Sí, no et pots quedar enquistada. Però tampoc pots fer un salt que diguin, aquesta ha perdut l'oremus. Tot el que teniu ara, perdó, tenim que estar al dia, no, a l'endemà. Això al campus de l'experiència va ser molt bo. Arribo a casa i li dic a la meva neta, dic, mira, Mireia, m'han dit esto. Àvia, ara mismo, la web, on està? I ja t'apunto. El primer dia em va fascinar. Em va fascinar. Perquè era l'aprendre a aprendre. Primera classe, Salvador Vidal. Me fascinó. El que és important és tot aquest crac de tots els alumnes. Això aporta molta riquesa, perquè el que no un no estira, l'altre estira. I dius, home, si aquest ho fa, potser que ho faig jo. Et trobes amb tipus de gent amb inquietuds, i això fa obrir moltes coses. La gent que no té inquietuds, doncs el campus dona això. Logris a que algú vibri, a que algú vibri, a que els ulls teus destellin algú que a casa teva quan arribis digui, mira, doncs està millor aquesta. Escolta'm, ja ha anat bé al campus de l'experiència.